direm els ingredients que tenim que fer per als panellets. Primer, dos patates bullides, un ou, farina d'ametlla i sucre glaç. Ara hem ficat el sucre glaç i la farina d'ametlla al bol. L'azúcar glaç i la farina d'ametlla. Xafarem les dues patates bullides. Ara posarem un ou a la barreja. Un cop tenim tot ficat a la massa, massagem amb la mà. Un cop hem barrejat tot, així és com queda la I massa. ara ho partim en 5 trossos. Ara fem boles fins que s'acabi la massa. Ara agafem les boles que hem fet amb la massa i les banyem amb sucre. Ara les fiquem en un plat i un paper i després ho fiquem al forn. Aquesta és la recepta de panellets. Adeu! Adéu!